crec que la clau dels mitjans en el segle XXI és ser capaços de crear una comunitat, és apostar per la llengua, pels continguts de proximitat, per la pluralitat. El que hem parlat és de l'esperança que genera, en el cas de València, l'aparició d'un nou servei públic en ple segle XXI, la definició del que és el servei públic de televisió. Jo crec que és un moment, per una banda, esperançador, per una altra banda també és un repte, perquè és un moment molt difícil pel moment de fragmentació d'audiències i de multiplicitat de continguts, però això ens dona també l'expectativa de que realment tots els que ens interessa la televisió i el que ens interessa i el que ens apassiona la televisió pública estem mirant expectants el que faci València amb la seva nova televisió.